La paraula bufador és un derivat del verb bufar, que prové de l'arrel buf, l'onomatopeia del soroll que fa l'aire en eixir de la boca quan la tenim quasi, quasi tancada. Això, en el cas de Pepa, és quasi, quasi impossible. Un bufador és la persona que bufa, per exemple, les espelmes d'un pastís d'aniversari, o l'aparell que un agent del Guàrdia Civil et convida amablement a emprar quan menys te ho esperes. Un bufador o tudell és el canó xicotet fet de llautó que es fica en el tub d'alguns instruments de vent. El bufador és també l'instrument que ens permet obtindre una flama estreta per a calfar o fondre, per exemple, el sucre de la crema catalana. Una de les expressions valencianes que més m'agrada és bufar en caldo gelat, que significa fer ostentació d'una situació benestant que realment no tenim. Yeah, això ho pagui jo.